Anem a crear un qüestionari. Qüestionari és diferent a tasca. Amb un qüestionari ja funciona com un formulari, però amb un qüestionari podem puntuar les preguntes. Primer de tot, hauríeu d'anar al Forms. Ja sabeu que pertany al parquet de l'Office. En comptes de fer el típic formulari que fem sempre, anem a fer un qüestionari, al de sota. Jo en dic un de fet ja, que és aquest, i us l'ensenyo. Primer de tot, com que és una comprensió lectora, hem posat un text i després ja la segona secció, la tercera, perquè els dos textos van separats, ja tenim totes les preguntes. Les preguntes són de 4 respostes i hi ha una que és la correcta, que podeu marcar si passeu el cursor per sobre. Dins de cada pregunta, els 3 puntets us deixa que marqueu aleatòriament les opcions, o sigui, les 4 opcions de resposta apareixen barrejades cada vegada. També podeu barrejar totes les preguntes que no segueixin l'ordre establert anant als 3 puntets d'aquí dalt, configuració, i marcar selecciona aleatòriament les preguntes. Important quan feu un qüestionari d'aquest tipus, desmarqueu la visualització automàtica dels resultats, perquè si no es podrien dir les respostes entre ells. Marqueu així en mode ocult, diguem-ne, les respostes, i ja publicareu els resultats després. Tenim, per tant, el qüestionari fet, amb totes les preguntes, amb el valor de cada pregunta, que el podeu canviar a sota de cada pregunta. Totes aquestes de resposta tancada es corregeixen automàticament. Si vosaltres poseu un text o un quadre d'aquest tipus, l'haureu de corregir manualment. O sigui, quan us tornin les respostes, heu d'anar una per una marcant un puntet o 0, depenent del valor que li heu donat. En aquest cas li hem donat un punt. Molt bé, una vegada fet el qüestionari, ja el tenim llest, és hora d'anar al Teams. Anem al Teams. Al Teams, com sempre, anirem a General per crear una tasca. Creem una tasca i atenció, a l'hora de crear no triem tasca, sinó que fem qüestionari. Se'ns obrirà una finestra i ens demanarà quin formulari dins del Forms, formulari o qüestionari volem utilitzar. Agafaré les bicicletes, que és el que us he ensenyat ara mateix. El trio i ell mateix s'integrarà a dins de les tasques. Recordeu d'afegir categoria, que sempre va bé. Posaríem les instruccions per respondre bé el formulari o qüestionari. Qüestionari. Puntuació del qüestionari, són 10 punts. L'assigno a aquest grup, a tots els alumnes, les dates. Recordeu que podeu posar dates límits de qüestionari i una data de tancament del tot, que ja no poden enviar res, que seria aquesta que marco aquí. D'acord? Ja el teniu. L'assignem. I ja el tenim llest. Què veuen els alumnes? Anem a veure-ho. Entro al formulari, me'n vaig a la vista de l'alumne i veuen això. Ells hauran d'entrar aquí i dins del Teams, veieu que estem de dins del Teams, tenen el qüestionari. Primer sortirà el primer text, el segon i totes les preguntes barrejades a dins per respondre. Ja ho tenim. Ara que ja hem creat el qüestionari, fixem-nos què és el que veu l'alumne. L'alumne accedeix a les tasques i aquí entra el qüestionari de Forms directament. Passarem les respostes de manera ràpida, accelerada. Simplement he posat la primera cosa que em passava pel cap i després veurem què és el que veiem nosaltres una vegada l'alumne ja ha contestat el qüestionari. Tirarem, doncs, endavant les preguntes de manera accelerada.
Què veiem nosaltres una vegada l'alumne ha respost la tasca? Podem anar directament a les tasques. Anem a les tasques i entrem a la comprensió lectora que acaba de fer. Veurem tots els resultats de tots els alumnes, els veiem aquí i no tenim la puntuació. Per què? Perquè recordeu que en aquest formulari hi ha una resposta que hem de validar nosaltres. Com les validem? Anem a OpenInforms per aquí o, si voleu, alumnes en concret per aquí. Si anem a OpenInforms podrem passar els alumnes un per un si en tenim molts. Si en tenim un que s'ha despistat i l'ha entregat més tard, ho podem fer per aquí perquè ens quedarà ell sol. Entrarem pel turn-in, entregat. Hem vist com s'obre el Forms. Per aquí podem escollir l'alumne, si tenim molts alumnes, o anar un per aquí al costat. Veurem el temps que ha completat el qüestionari i la nota que ha tret. Un 1 sobre 10 punts. Per fer-lo aleatori m'ha sortit bastant malament. Fixem-nos, aquí podem posar una retroacció general de la comprensió que ha fet. Posaria molt malament, Roger, no pots fer la comprensió en 50 segons perquè treus un 1. I també podem veure totes les respostes. Evidentment n'hi ha una, que és aquesta, que encara no està corregida. La resposta correcta seria que grans és un adjectiu i per tant li posem 0 punts. 0 punts que ja estan marcats. Una vegada validat tot, jo clico els 3 puntets i ensenyo el resultat. I en aquest moment el Roger rebrà la nota. Una vegada revisat el qüestionari, si anem enrere, estarem dins el Forms, encara, i podrem publicar les qualificacions. Tenim totes les estadístiques de totes les respostes, com han anat, i podem veure les respostes una per una, les preguntes com han anat una per una, totes les preguntes aquí, l'estadística pròpia del formulari. Publiquem les qualificacions, publicada, 1 punt sobre 100, i anem a veure una altra vegada, a veure directament ja, fixeu-vos, les bicicletes per les voreres, ja tots els alumnes l'han contestat, anem a veure quin resultat. Anem a avaluats i ara ja, una vegada publicades les notes, ja tenim el resultat que ha tret en Roger. Un puntet.